Jo sóc el Gerard Vilardaga. He baixat de Berga per presentar les èpiques, les meves èpiques, les del Vilardaga. Una mica la gènesi d'aquest treball, doncs és una fotografia que just ara em queda al davant, que no podrem veure, però que neix amb, després de meditar molt sobre la lectura d'un llibre, que és Pallassos i monstres, del Pinyol, que parla una mica dels dictadors africans i de com nosaltres mirem aquestes dictadures tan llunyanes. També una mica com les construïm des de fora. Les èpiques són... He portat 12 fotografies, són 12 autorretrats, 12 nus. Tenia ganes de treballar un tema tan pompós, tan vinculat a l'èpica, a les proeses, a l'heroïcitat, d'aquesta manera, d'una manera molt planera, amb el mínim d'elements, amb el mínim de personatges i en un entorn molt, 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 molt quotidià, molt del dia a dia, per començar a construir aquesta èpica que tots portem interioritzada, tots aquests referents culturals. Jo crec que la majoria de persones que es passin per aquesta exposició podran reconèixer pràcticament a cada fotografia quin personatge o a quin moment històric fa referència. I el que m'interessa proposar és que hi poden haver molts imaginaris a partir de les individualitats i cadascú pot construir els seus.